Tots, què tal? Benvinguts de nou a un nou vídeo del Raconet. Avui us porto un vídeo sobre un concepte que nens de secundària ja hauríeu de saber, Ja l'hauríeu de saber i sempre me pregunteu el mateix. No me'n recordo de dividir en dues xifres, no me'n recordo com es feia, i és normal. A mi també m'ha passat moltes vegades de no recordar-me com es feia. Doncs avui us explicaré un truquet per no oblidar-vos de com fer aquesta divisió. Aquest sistema l'he anomenat el mètode Laos. Ara us explico per què. De moment, recordem les parts de la divisió. Tenim el dividend, que és aquella quantitat que volem repartir, el divisor, que són els grups o parts en les que dividim el dividend, el quocient, seria la quantitat per cada grup, i el residu, si ens sobra alguna part del dividend que no podem agrupar. Perquè s'entengui bé, tinc 7 pomes per repartir entre 3 amics. Les 7 pomes són el dividend i els 3 amics són el divisor. Si resolc aquesta divisió, a cada amic li donaré 2 pomes, que serà el quocient, i me'n sobrarà una que no li donaré a ningú, perquè no volem ser injustos. I aquesta seria el residu. Molt bé, molt maco això, però què és això del mètode Laos? Doncs Laos és un país del sud-est asiàtic que limita amb Birmània i Xina al nord-est, capital la Vientiane, i que té una superfície de 236.800 km². Ei, que això no és classe de geografia. El que ens interessa de Laos és això, la seva bandera, per als seus colors. Com podeu veure és vermella, blava i vermella. Aquests colors ens serviran com a codi per poder resoldre les divisions de dues xifres. Veiem una mostra de com utilitzar aquest mètode. Dividirem 34.324 entre 56. Escrivim la divisió i posem una coma agafant un nombre més gran o igual que el divisor. 3 és més petit que 56, 34 també. Per tant, hem d'agafar el número 343. Ara encerclarem de color blau les unitats del divisor i les unitats del dividend. I de color vermell les desenes del divisor i les del dividend. I si és com en aquest cas que també hi ha centenes, les encerclarem també de vermell. Ara és quan hem de recordar la bandera de Laos, ja que sempre repetirem la seqüència dels seus colors. Vermell, blau, vermell. Així doncs, comencem pel vermell. Hem de buscar un nombre de la taula del 5 que doni o s'acosti a 34. Per tant, 6, ja que 5 per 6 fan 30. Escrivim el 6 a sota del quocient i seguim amb el següent color, el blau. Multipliquem el 6 del divisor pel 6 del quocient i ens dona 36, que s'ha de restar el 3 del quocient. Com que no podem restar 36 a 3, li demanarem 4 desenes al color vermell, que en comptes de 34 seran 30. I ara sí que tindrem 43 unitats a les quals li podem restar 36. El resultat d'aquesta resta és 7, que l'escriurem a sota del 3. I seguim amb la seqüència dels colors de la bandera. Ara ens toca una altra vegada el vermell. Multipliquem 5 per 6, que fan 30, que el restem el 30 del dividend que ja teníem, i això ens dona 0, que el posarem a sota. Ara hem completat una fase de la divisió. El que hem de fer per seguir dividint és baixar el següent nombre. En aquest cas, baixarem el 2 i tornem a agafar els colors i marquem les unitats de color blau i les desenes i les centenes de color vermell. I tornem a repetir la seqüència, vermell, blau, vermell. Comencem pel vermell. Hem de buscar un número de la taula del 5 que dongui o s'acosti a 7. Per tant, 5 per 1, que fan 5. I ara tornem a anar al color blau i multipliquem el 6 per 1, que són 6, que ha d'anar amb aquest 2. S'ha de restar en aquest 2, que no pot ser. Serà un 12, ja que li traurem una desena al color vermell, i ens quedaran 6 desenes. Per tant, direm que 6 per 1 són 6, menys 12 són 6. I seguim amb el color vermell, 5 per 1, que són 5, que li restarem a 6 i ens donarà 1. I ara ja ens queda baixar l'últim nombre, que serà el 4, i el col·loquem al costat d'aquest 16 i tornem a pintar de color vermell les desenes i les centenes i de color blau les unitats. Però atenció, perquè en aquest pas ens trobem en una situació diferent que hem d'aprendre a resoldre. Mireu, ja he marcat els vermells i els blaus i, com ja sabeu, vermell amb vermell i blau amb blau. Doncs un nombre de la taula del 5 que dongui o s'acosti a 16 és el 3 i anem al color blau, 6 per 3, que fan 18, que haurem de restar en aquest 4 de color blau, que, com ja sabeu, el nombre vermell haurà de deixar 2 desenes, per tant serà un 24. 24 menys 18 són 6, i ara seguim per al color vermell. 5 per 3 són 15, i aquí tenim un problema. Aquest 15 li haig de restar a 14, i ara no puc demanar cap desena enlloc, per tant, és impossible restar 15 a 14. Què vol dir això? Doncs que aquest 3 del quocient no era correcte.
hem de posar un nombre més petit. Posarem el nombre 2, en aquest cas. 6 per 2 són 12, que li restarem aquest 4 que es passa a ser un 14. Me'n queden 2. I 5 per 2, 10. Per arribar a aquest 15, me'n falten 5. Com que no tenim cap altre nombre per baixar en el dividend, aquest 52 seria el residu, tot i que podríem seguir dividint fins a obtenir un residu 0 i un quocient amb nombres decimals. Espero que aquest vídeo sigui d'ajuda, podem hem enredat una miqueta, però bueno, ja em direu. Si d'aquesta manera la divisió de dues xifres queda més clareta o potser encara l'he liat més. Res, moltes gràcies, us deixo aquí i fins la pròxima. Apa, adeu, que vagi bé.